Acompanyat de moviments socials de Cardedeu, com la campanya del mural independentista Jo també hi era, i d'entitats cardedeuenques com la colla de Trabucaires, Ubluqueti ha exposat els motius de la denúncia per injúries i calúmnies que ha presentat contra el regidor del PP, Jaime Gelada. Aquesta denúncia, d'alguna manera, el que pretén és dir prou, no? Passar l'ofensiva doncs, davant d'aquesta dinàmica d'en Jaime Gelada cap al teixit associatiu de Cardedeu. El motiu d'aquesta denúncia es remunta a les declaracions que Jaime Gelada va fer al plató de 13TV entorn l'acte de rebuig a Cardedeu per la coronació de Felip VI com a rei d'Espanya. Durant aquella entrevista a 13TV, Jaime Gelada va afirmar que Ubluqueti havia estat condemnat de forma reiterada per actes vandàlics. L'advocat Benet Salelles considera que les declaracions del regidor del PP són punibles penalment. Com que les informacions que donava sobre aquests dos veïns de Cardedeu eren falses, doncs nosaltres el que denunciem precisament doncs és això, l'expressió de fets que no són certs, amb coneixement que no són certs i amb la voluntat, a més, d'atacar el bon nom d'una persona. Després de la roda de premsa, Ubluqueti ha declarat al jutjat d'instrucció de Granollers. El proper 7 de maig serà el torn de Jaime Gelada. Les penes per una querella d'injúries i calúmnies poden comportar la inhabilitació com a càrrec públic entre 1 i 5 anys, condemna de presó i compensacions econòmiques per l'afectat.